Bon dia, soc Robert Marc i a continuació us llegiré la ponència que he preparat per a aquest simposi i que s'intitula Les Parques, la mort i Europa, maleïda tardor, una proposta teatral de la subterrània. En desnudez, Giorgio Agamben reflexiona sobre què significa ser contemporani, mirada que entenem que en certa mesura pot abastar perfectament la peça de teatre que estudiem ací, Maleïda tardor, del col·lectiu teatral valencià La Subterrània. Segons el filòsof italià, contemporani té a veure amb la realització d'una actualització. Això és, amb la cerca d'un desfasament entre dos presents, l'ara i ací del present teatral, en el nostre cas, i el temps que es desitja portar a escena. Entendre, doncs, allò contemporani com el temps que no coincideix a la perfecció amb el present i, a més, que roman inactual. En definitiva, la tensió entre la lectura que des del present teatral fa la subterrània sobre un temps passat, encara que, més que d'un temps passat, hem de parlar d'un mite, del mite d'Europa concretament. Una relectura, una relació, que apareix no ja per esdevenir entre dos temps, tal com per exemple s'hi podríem trobar en alguna adaptació d'una obra de teatre històric, sinó que esdevé merament per ser anacrònica, atemporal, intempestiva en un sentit nietzscheà. En altres paraules, en Maleïda tardor, el mite se'ns presenta com a present. Per Agamben, llavors, contemporanis són aquells que no retiren la mirada del seu temps, però no per veure la llum, sinó les tenebres. La relació dialèctica que ens ofereix una imatge en la seva discontinuïtat, per dir-ho amb Ricardo Foster. I perquè això pugui ocórrer, sovint cal la urgència, la tensió cap a aquest anacronisme en què s'evoca el mite. No la tensió en el que ha pogut ser i el que ha esdevingut, sinó ací entre el mite i el logos, però també entre la paraula i la gestualitat, almenys en l'escena amb què ens fixarem i molt especialment en una de les acotacions en què assenyalem el moviment de les intèrprets. El teatre, la seva màgia, pot fer que un moment concret puga traslladar l'espectador qui sap on. I dita siga la veritat, eixa n'és una de les gràcies de les arts escèniques, poder fer volar la imaginació i viatjar a un altre espai diferent al de la poiesis teatral. El temps, més bé la temporalitat i l'espai, tenen molt a veure amb Maleïda tardor. Maleïda tardor abasta el drama, però sobretot la tragicomèdia. A ritme de pas doble, l'obra s'inicia amb un conte, amb un això era i no era, en què les tres actrius, les tres dones, Esther, Abellan i Sáez, sense massa pèls a la llengua, discuteixen sobre la seva finitud, sobre les seues pròpies morts, sobre la consciència de sentir-se mortals, de saber-se morir, tal com Montaigne reflexionava als assaigs. De fet, l'escena primera porta per títol «A tu t'han dit mai que t'has de morir?» Ara bé, el nostre interès no rau ací en realitzar una anàlisi completa de l'obra, sinó més aviat en endinsar-nos en la seva poètica, en estudiar com aquesta desenvolupa una atmosfera en què el temps i el temps de l'escena ens porta a diferents moments, alhora que aquests es desdibuixen, diguem-ne en una atemporalitat, tal com ja dèiem adés. D'una banda, en Maleïda tardor volem cap al món del mite i la creació de la mateixa Europa. Els dies en què Zeus, transformat en un bou blanc de potes negres, envestís les ones i s'endinsa al mar, tot just amb una Europa a cavall, que alhora minva en vella i en jove, tot mentre Zeus la fornica. Això sí, l'obra genera l'ambigüitat de no saber qui té la iniciativa, és a dir, si és Europa, la bèstia que manté relacions amb un déu que es creu immortal, o és Zeus qui la fornica sense parar, o inclús, tot alhora, en un ritme frenètic i irracional. D'altra, una actualització més present, la de la mar Mediterrània com a camp de batalla, com a lloc de conquesta en què aquells que travessen les seves aigües moren abans d'aconseguir el somni d'una vida digna. Moren, doncs, tal com el Saturn de colla impassible engull els seus fills. En aquesta proposta escènica, la subterrània aconsegueix que el mite i l'actualitat es conjuminen. La tardor és conscient de l'hivern, se sent maleïda. I al nostre parer, aquesta és la clau poètica que dona sentit i forma al conjunt de la peça teatral. En tot cas, considerem que, per comprendre aquesta clau,
cal llegir amb calma una de les darreres acotacions amb què tanca la tercera escena, intitulada El mite d'Europa, el conte de pertànyer. Ara bé, tal com hem apuntat abans, el nostre interès és prestar atenció tant a la poètica com a l'atmosfera que impregna la peça teatral. I eixa és la raó per la qual necessitem fixar-nos en l'acotació esmentada. Les acotacions, així les entén el dramaturg José Ramón Fernández, són sovint la possibilitat que té l'autor de fixar el seu pensament en els ulls dels intèrprets, en l'ànima, en definitiva. Pel que al nostre cas afecta, l'acció de l'escena esmentada situa les tres actrius en una platja, aquella que Europa abandona per tal d'anar als llums de Zeus i fornicar amb ell, alhora que totes dues, l'arena de la platja i la deessa, esdevenen testimonis directes de les morts dels immigrants, dels espectadors, si llegim l'acció des de la posada en escena que troben en la Mediterrània la seva fossa mortal. En aquest punt, per un moment, les actrius interpreten el mite i ens narren la seva història, tot mentre l'acció muta en al·legoria, i diuen les actrius. Esther. Europa, vencedora, es reserva les aigües del Mediterrani com el seu picador particular. Avellana. Diuen que encara avui, des dels vaixells, se la sent gemegar en les nits de tempesta, mentre el bou l'envisteix amb força. Europa no té cony, té un terròs de gel entre les cames. Esther. Ha passat a creure's un d'eixos insultants déus que reserven el dret a la immortalitat. Sáez. Avui, altres dones dansen a les platges del Mediterrani, però no vindran prínceps amb sang blava a lloms del seu cavall, ni bous blancs a traure-les de les profunditats del mar. Avellan. Ni les parques haurien imaginat el seu destí. Després d'aquesta escena, darrere d'unes oques i uns ceps de raïm, Esther, Avellan i Sáez, una vegada ens han interpretat el mite, esdevenen parques, i emeten un crit que és ensordit, que només pot ser omplert pel silenci. Elles, ja com a parques, se'ns presenten amb la boca ben oberta, amb ràbia i angoixa. Diu l'acotació. Sona al pas doble la última estocada de Guillermo Campos Mier i Terán. Els seus cossos comencen a alçar-se, apegalosos i densos, es retorcen. El gest descompost, amb la boca oberta i negra, com una caverna, un crit mut enmig la foscor. Tres parques que ondulen a l'uníson en una figura estranya i grotesca, descobreixen i assenyalen la tina en què es trepitja el raïm. Aquestes línies que acabem de llegir preparen la transició entre aquesta escena i la següent. Això és, el moment en què la narració dona lloc a la transformació de les actrius en parques, que, com si habitaren dins d'un tabló, assumeixen l'angoixa d'Europa, la de la vella i la jove, la del mite i la d'avui. Això sí, indiferents amb dues al dolor de l'una i de l'altra, al dolor dels altres. Al nostre parer, aquesta al·legoria abraça la poètica de tota l'obra. Parlem d'una metàfora en extensió que no deixa de desplegar-se, que cus, a més, el dolor de les parques amb el de les actrius, que ja des de l'inici es demanaven sobre la mortalitat l'aliena i la pròpia. En tot cas, ara, les tres dones descobreixen i assenyalen la tina en què es trepitja el raïm i cap a ella van. Les parques abandonen tant els ceps com les oques seques per des de la tina reflexionar sobre què significa pertànyer a un lloc, encara que aquest lloc siga un tonell de vi. En certa mesura, Esther, Avellan i Sáez construeixen un discurs que gira sobre si mateix, tal com la paraula discurs revela el seu significat. Pensen i conviden l'espectador a rumiar sobre què vol dir ser europeu, sobre la seva contradicció. Això sí, ho fan lluny de qualsevol grandiloqüència. De fet, ràpidament, la reflexió esdevé ball, vida, raïm trepitjat. En definitiva, un acte de resistència a la mort. Les parques ja no hi són, tampoc les actrius. Simplement tenim ara tres gràcies que xarren sobre el temps, sobre el pas del temps. Diuen les actrius. Esther, la mort és per als que l'esperen. Mai us han dit tot això de l'espiga a l'ull i les coses seques?
que beguem més aigua, que a la nostra edat el cos necessita hidratar-se. De tot això, més de la meitat és aigua, i la resta vi. L'estrès, ai, quina pena. Esther, que se'ns passa l'arròs, que l'obsolescència programada no és només per a les bombetes. Sáez, els ovaris també. Avellan, les pedres també. Sáez, espaiet amb perdre el temps. Com veiem, i per acabar, la poètica de l'escena estudiada pateix un desplegament de sentits propi de la figura de l'al·legoria, en què, al nostre parer, la subterrània aconsegueix, d'una banda, realitzar la representació d'un mite i d'altra, tot just, fer-nos pensar sobre què significa ser europeu, mentre molta gent mor a la Mediterrània per tal, justament, de trepitjar Europa, per tal de construir-se una nova història, un nou present.